València, Eli Topen, en primer lloc, amb aquest dorsal número 1, Ferran Cardús, fora aplaudiment per aquest actual campió de la Copa Rodi de l'any passat, 2016, campió d'Espanya del Track 2016 i campió de Supermotor també del 2016. Seguim amb aquest dorsal número 11, amb el Lluís Perruca, fora aplaudiment. El número 16, Abel Brunés, amb aquesta Suzuki. Fora aplaudiment, sisplau. Amb el 17. Amb el 17, Gerard Bailó, sou campió de Supermotor de l'any 2016 i tercera posició del Campionat d'Espanya d'Intrac del 2016. Seguim amb el 18, Frank Serra, campió de la Copa Rodi de l'any 2016.
Ja tenim els corredors a punt a la graella de sortida. Després farem la primera de 85